Necessitem transformar la cultura de Santa Perpètua i és per això que l'únic partit que aposta amb compromís és Esquerra Republicana. És per això que necessitem apostar i treballar per nous equipaments culturals, per un nou teatre auditori. Un teatre auditori que serveixi de cohesió i unió entre diferents entitats culturals i professionals del nostre municipi, però que també permeti a empreses dels diferents polígons industrials perpetuencs utilitzar diferents espais i sales per fer els seus congressos. Nosaltres apostem per la creació d'un hotel d'entitats, un hotel d'entitats que ha de servir per cohesionar a la societat perpetuenca i a la cultura del nostre municipi, ja sigui professional o popular. Un hotel d'entitats que, a més, servirà perquè aquestes entitats no es vegin forçades, com fins ara, a exiliar-se del casc urbà. No pot ser que hi hagi entitats de cultura popular que estiguin al polígon industrial. Hem de cohesionar la cultura popular i hem de fer que aquesta cultura sigui l'eix vertebrador de la inclusió social del nostre municipi. Amb Esquerra Republicana, aquest 28 de maig, transformarem amb tu.